Vídeo número 9, polígons. Primera part. Per dibuixar polígons disposem d'una icona, de la icona polígon. Vaig a traçar un polígon de 6 costats. Necessito, per tant, 6 vèrtexs. Vaig a traçar-lo, primer vèrtex, un costat, 2, 3, 4, 5 i 6. Tinc, per tant, un polígon de 6 costats. Ara m'interessarà agrupar els objectes segons el seu tipus. Per tant, anem aquí, aquest desplegable, i ordenem segons tipus d'objecte. Té agrupats els punts, els segments, els costats i el polígon. Aquí apareixen uns números. Això d'aquí ja ho coneixem. Són les coordenades dels punts. Això ho coneixem ja d'altres vídeos. Anem als segments, als costats. 6 costats. A, B, C, D, E i F. Què són aquests números? És la seva longitud. Per exemple, el costat A mesura 4,51 unitats. Això d'aquí és una unitat. El costat B mesura 3,84 unitats. I així la resta té tota aquesta informació aquí a la vista algebraica. Fixem-nos ara en polígon, aquest hexàgon. Aquí apareix un número. Aquest número és la seva àrea o superfície. M'estan dient directament amb aquest programa que aquest polígon mesura o fa 35,14 unitats quadrades. Sense fer cap càlcul, el programa em dona tota aquesta informació. Què és el que em dona, per exemple? El perímetre. El perímetre directament ens ho dona, d'aquests costats. Per trobar això necessitem utilitzar la barra d'entrada. La tenim per aquí. Per ser més còmode, la nostra utilització, anem a col·locar-la a un altre lloc. Anem aquí a vista, disposició, i anem a col·locar la barra d'entrada a la part superior. Aquí. Aquí potser serà més còmode per nosaltres. Trobem el perímetre. Què és el perímetre? Posem el nom. El perímetre és la suma de costats d'un polígon. Per tant, serà el costat A més el B més el C més el D més l'E més l'F. Piquem Intro i aquest número és el perímetre. La suma és, per tant, 23,59 unitats. Ara, per acabar, anem a variar una mica l'aspecte d'aquest polígon. Anem a començar amagant els punts. Anem a la vista algebraica, selecciono tots els punts amb el botó esquerre, botó dret, mostrar objecte. Ja no són a la vista gràfica, sí a l'algebraica, perquè no estan esborrats. Ara esborrem les etiquetes, anem a amagar les etiquetes, millor dit. Selecciono tot el polígon, a la vista gràfica, botó dret, encén l'etiqueta, segona vegada, tornem a desmarcar, i ara ja ha desaparegut totes les etiquetes dels punts i també dels segments. Anem a assignar un color al nostre polígon. Per exemple, vaig assignar-li un color groc. Selecciono el polígon, botó dret, propietats, color groc. Augmento l'opacitat, mireu el que passa. Tinc, per tant, el polígon ja marcat de color groc. Ara per acabar, vaig a acolorir de color verd als costats. Com he de fer això? Selecciono tots els segments o costats, botó dret, propietats, i els assigno un color, per exemple, verd fosc. Ja tinc, per tant, l'aspecte que volia per aquest polígon de 6 costats.